Gabriel Aracil no para de rebre visites. No se'n volen perdre ni un detall. Miren, remiren i tornen a mirar. Estan admirant i a la vegada estan feliços perquè el seu guerrer ha tornat a Moixent, el lloc on el van trobar ara fa 75 anys. És molt màgic això, perquè clar, pràcticament havia sentit parlar moltíssim del guerrer de Moixent. No pensaves que era tan xicotet, el veus molt xicotet. Jo he aprofitat el viatge perquè m'he anat a Elx, he vist la dama d'Elx i ara avui vaig aprofitar i vaig a fer-me la foto també amb el guerrer de Moixent. M'agradaria que vinguera, que estaria més cada any vinguera així. De bronze i de només 7 centímetres. Desde luego bonica está, pero como allá al entrar el tinguem tan gran, pues claro, ara ahí una miniatura. Però tot i ser menut, portar-lo a Moixent de nou ha dut molta faena. Que preciositat! No se tenia que anar, és molt gentil. Fins diumenge, qui ho desitge pot veure'l de ben a prop a l'Auditori Municipal, on el guerrer espera.